Bé, ja el coneixeu, Follanero, Jordi Evole, benvingut, què tal, com estàs? Molt bé, i tu? Bé, pues estic feliç esta nit perquè de tant en tant una alegria no va mal. I tant, s'han d'aprofitar. Escolta'm, Jordi, has armat una autèntica revolució. Jo personalment vull agrair-te perquè gràcies als Salvados i a la plataforma i a l'associació de víctimes de l'accident del metro de València 3 de juliol, sembla que la societat valenciana està despertant una mica, no? No sé si ha sigut tant només pel nostre programa, crec que abans havia fet moltíssima feina per part de periodistes de la ciutat que havien treballat, que no havien deixat morir aquest tema. Nosaltres vam estar molt ben assessorats per la gent de Barret Films i això doncs ha donat els seus fruits, no sembla? Però nosaltres hem sigut com la cirereta del pastís, hi havia hagut molta gent que havia treballat abans. Uh-huh. És important aquest periodisme d'investigació que fa crítica, que bueno, pues, no es casa amb ningú, creus que és important? Sí, clar que és important, és fonamental en el nostre ofici intentar publicar allò que ningú vol que se sàpiga. I suposo que d'això alguna cosa té el periodisme d'investigació. El que passa és que el periodisme d'investigació és un periodisme que és més car que altre tipus de periodisme perquè has d'invertir temps, has d'invertir en viatges i no tothom està disposat a fer aquesta inversió i menys en aquests temps que corren. O sigui que hem de fer un esforç els que ens dediquem a això per aguantar i per intentar mantenir la flama viva d'aquest tipus de periodisme. Uh-huh. Precisament avui la cartellera Túria premia aquesta llavor, no? I tot aquest treball que porteu a Salvados. Imagina que content també per rebre esta nit un premi, no? Molt content per rebre el premi de la cartellera Túria. És una revista, una publicació a la que des de Salvados li tenim molt de carinyo perquè doncs, ja fa 5 anys, quan nosaltres començàvem, el primer any de Salvados ens van premiar i llavors no era tan fàcil potser com ara, no? Perquè no érem gens coneguts i ells ens van donar un cop de mà en aquell moment i els hi estem molt agraïts i per això ara hem tornat igual de contents que fa 5 anys a recollir aquest. Potser, Jordi, el secret siga fer periodisme amb el cor, amb honestedat, no? Amb la veritat i també amb sentit de l'humor. Jo crec que el programa ha fet una evolució des d'un programa pràcticament humorístic amb un barniç de periodisme a ser un programa periodístic amb un barniç d'humor. No hem perdut mai aquest barniç, aquesta ironia, el sarcasme, la manera de preguntar, que a vegades no és gaire ortodoxa, però per nosaltres és fonamental, perquè segons quins temes, si no li poses aquest barniç, són inassumibles, indigeribles, i llavors és necessari que no perdem aquest punt d'humor. Admeteu propostes per I a tant, fer programes? Mira, nosaltres ja no estem a Ràdio Televisió Valenciana. Seria possible fer un Salvados sobre la Ràdio Televisió Valenciana? Sobre el que ha passat a Ràdio Televisió Valenciana? Seria molt possible fer-lo. També és veritat que crec que fer-lo només d'un ERO a un mitjà de comunicació potser ens miraríem massa al malic, els que ens dediquem a aquesta professió. Ho dic perquè tenim la situació que tenim en aquest país d'eros a tots els sectors, fer-ho exclusivament del que ha passat a una televisió pública, crec que altres sectors dirien, hòstia, sou una mica corporativistes, i per això potser no ens hi abocaríem al 100% a fer un programa exclusivament sobre aquest ERO, però per suposat que hi ha tema i es podria fer. Doncs de moment anem a compartir nit, vetlada, eh? No sé si vols dir alguna cosa als companys que segurament estaran veient-te, no sé si algun missatge d'ànim o de... El missatge de resistir, d'inventar-nos altres maneres de fer i sobretot de que no ens callin, perquè si ens callen, els altres han guanyat. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies a tu, que vagi bé. Adéu.